meva anècdota amb l'Oriol, hi ha moltes, però hi ha una que sempre recordo, que és el primer acte que jo vaig fer amb ell a la campanya de les primeres generals, on es van presentar. Recordo que sempre al final de l'acte hi havia un moment on es posava una música i sempre em deia el mateix. Aquest és el pitjor moment perquè sóc arrítmic. I a mi sempre em feia molta gràcia perquè realment era rítmic i no sabia ni tan sols donar palmes. Bueno, el 3 d'agost vaig estar amb l'Oriol i us tinc que dir que està fort com una mula, Fa piscina, fa molt d'esport, i jo sé que això li ajuda molt a posar ordre al seu cap i aguantar una situació absolutament injusta de presó, Per tant, que estigueu tranquils, que ell està fort i que realment, doncs, bueno, aquí treballem a fons per treure'l d'aquesta presó injusta. Visca l'Oriol i llibertat presos polítics. Quan alguna persona es mostra contrariada, es mostra trista, es mostra amb defalliment per la situació que estem vivint a Catalunya, els hi explico una anècdota al voltant d'una frase que em va dir l'Oriol. Un dia protestava, em queixava, i l'Oriol em va dir no protestis, no et queixis tant, treballa per guanyar. Quan guanyem, ens passaran tots els problemes. Res, Oriol, avui m'han enredat, he deixat tots els compromisos que tenia com a consellera i he vingut a Cambrils a jugar i a marcar gols per la llibertat per tu, marcar gols bàsicament per l'Oriol Junqueras. A més, sàpigues que m'ha fitxat Sant Vicenç dels Horts, però que he fet una primera part tan escandalosament fantàstica que la segona part m'ha fitxat el Baix Camp, perquè, en fi, perquè necessitaven reforços. I en qualsevol cas, com que els gols eren tots per la llibertat dels nostres presos i preses polítiques, i en definitiva avui, en homenatge a tu, pensi-ho. Un petó, t'estimo. I això és el que no ens cansarem d'explicar a tot arreu, que nosaltres som aquí per fer justícia a aquells que encara hi són, per fer justícia als que ara estan fora de casa i sobretot també per fer un país millor per tots aquests penques i penques que es mereixen, òbviament, viure en un país de justícia social, viure en un país de llibertat. La verdad es que es un orgullo estar aquí hoy con todos vosotros y mañana estaremos donde tengamos que estar. Hagamos lo que hagamos, hagamos lo de los payasos, hagamos lo de tirar cohetes, lo de baloncestos, que perdamos, ganemos, pero lo importante es que no paremos,
Y bien claro está que no pararemos, ni por ellos ni para ellos. Mireu, a vegades amb les idees podem estar d'acord o no podem estar d'acord. Ens podem discutir, les idees a vegades es poden criticar. Ara, el que mai, mai es pot és empresonar per les idees. Això no ho permetrem, amics i amigues. Mai presó, mai repressió. Diàleg, debat, i si cal ens podem estar per allà. Però mai, mai permetrem que les idees s'empresonin. El Oriol és un gran home, ja ho sabeu. Aquest mes d'agost el vaig poder visitar, s'ha primat, està ben fort, té el cap clar i segur que amb ell i amb tants amics i amigues tirarem endavant. Visca la terra i llibertat, presos i preses polítiques. Crec que era el juny del 2011, que va reunir una gent a casa seva, coneguts meus, que em van convidar a participar-hi. En aquesta reunió jo vaig posar sobre la taula com a inquietud el moment complex que vivíem políticament, com a partit, sobretot com a país, i la dificultat de trobar resposta als problemes que se'ns plantejaven. I ell va agafar de la prestatgeria el llibre que havia escrit a 8 mans sobre la història del Japó. Jo he estudiat física, la física ens permet fer experiments per provar respostes a com funcionen les coses. Algunes que no podem fer experiments ens ve la informació del cel, de l'astrofísica, però en canvi la política vol més aviat poc experiments i tirar d'aquesta gran base de dades que és la història. En aquest sentit, amb la conversa que vam tenir amb l'Oriol, va refermar una vegada més que la història és aquesta gran base de dades que els nostres avantpassats van anar fornint de fets, d'experiències, i que ens dona la solució dels problemes que tenim ara o que tindrem en un futur immediat. I en aquest sentit, la complicitat intel·lectual de saber que hi havia algú que tenia prou informació com per entendre el moment polític i trobar respostes al moment que ens trobem. Els presos polítics que estan a la presó de Lledoners, malauradament Sant Joan de Vilatorrada. Sant Joan de Vilatorrada, un poble de pallassos que és molt famós per la seva festa més infantil, però ara és famós, malauradament, perquè han perseguit un nas de pallasso, perquè ens van venir a tonyinar la Guàrdia Civil l'1 d'octubre i no van passar, i perquè malauradament tenim els presos polítics, però aconseguirem alliberar-los. Visca la terra, visca la República Catalana! A finals d'agost vaig tenir l'oportunitat de visitar novament l'Oriol a la presó, aquesta vegada a Lledoners. Estava molt, molt intranquil·la, molt emocionada, perquè aquesta vegada el vaig poder visitar com a càrrec electe, com a càrrec de responsabilitat i, per tant, sense vida. Quan vaig veure venir l'Oriol i que el podia abraçar, vaig sentir molta emoció. Feia molt temps que no podia estar tan a prop, i aquesta abraçada, que també ho vaig transmetre a través de les xarxes, aquesta és una abraçada que em va emocionar, em va fer plorar, però és una abraçada plena de democràcia, una abraçada que va ser a mi, però va ser a tot el poble de Sant Vicenç i a tot el poble de Catalunya. L'Oriol està moré, perquè li ha tocat molt el sol, i està fort, serè, i amb les idees molt, molt clares. Per tant, ja li vaig dir, nosaltres, Oriol, no defallirem. Vosaltres sou dins, nosaltres som fora, i des de fora farem que vosaltres també estigueu amb nosaltres.